Benvinguts i benvingudes al Notícies Vespre. El Forja ha solucionat el problema de la falta d'aigua al municipi. Ho ha fet amb una planta desnitrificadora que tracta l'aigua contaminada per fer-la potable. El sistema assegura aigua apta per al consum humà. Amb aquesta instal·lació es vol esvair també la inquietud que hi havia en alguns sectors del poble respecte de la qualitat de l'aigua que s'extraia del pou. Tot plegat en un dimecres 29 de maig, dia en què també els parlarem de la situació que denuncia Reus Refugi, i és que una trentena de joves senegalesos fa 9 mesos que són a la ciutat sense targeta sanitària ni padró. Quan van arribar van fer la sol·licitud d'asil i d'un pla d'acollida, i a hores d'ara encara no saben en quin estat estan aquests tràmits. L'entitat reusenca qualifica de deixadesa l'actitud de les administracions i institucions que tenen competències en la matèria. El govern de la Generalitat va aprovar a l'abril la regulació per als lloguers de temporada, que, entre altres, establia un topall de preus en els municipis amb mercat d'habitatge tens, un procés que havia de ser ratificat pel Parlament i que, després dels vots en contra del PP, Ciutadans, Junts i Vox i l'abstenció del PSC, no ha fructificat. El sector s'ha oposat des del primer moment al decret i reclama que se'ls tingui en compte a l'hora de redactar les normatives que els afecten. Prop d'una trentena de participants han omplert la festa dels porters de la Fundació Futbol Base Reus. Es tracta de la cinquena edició d'aquest esdeveniment, que vol motivar els futbolistes del planter que ocupen aquesta posició. Reus ja escalfa motors per viure la setmana que ve una nova edició de la Fira Reus Viu el Vi. Entre les novetats principals hi ha el canvi d'ubicació o per Sant Jordi, la compra anticipada de tiquets i l'horari de tancament de la fira, que s'avança a les 10 de la nit. Arran de la forta sequera que pateixen les comarques meridionals, alguns pobles de la zona havien presentat problemes d'abastament d'aigua. Un d'ells aquí al Baix Camp és el Forja. De fet, a Can Reus ja els havien mostrat com les cubes d'aigua arribaven diàriament al municipi per poder portar aigua potable als veïns i veïnes. Després de trobar un pou amb aigua, però contaminat amb nitrats, necessitaven fer potable aquella aigua. La solució ja ha arribat, una planta desnitrificadora. El Forja posa solució a la falta d'aigua del poble, una problemàtica que ja arrossegaven des de feia més d'un any. Després de descobrir un aqüífer nou amb aigua suficient però contaminada amb nitrats. Si la xifra màxima recomanada és un nivell de 50, ara mateix es troba a vora els 200, quatre vegades per sobre del màxim. Ara, amb la planta desnitrificadora, això se soluciona. L'aigua passa pel tractament de la planta i es converteix en potable, i així abastir sense problema al poble. De fet, abans s'havia plantejat una planta d'osmosis, molt més cara, però finalment no ha estat necessària una inversió tan gran. El fet de dimensionar una planta més petita implica tindre un cost molt més baix. Sí que se'n feia càrrec l'ACA amb un 80% de la subvenció. El problema és que al final hi ha un cost energètic i un cost de producte i llavors, fent els càlculs, el cost que hi havia metro cúbic d'aigua era molt elevat. Quan fem una planta més petita, el que ens permet és aquest cost baixar molt, perquè aquí bàsicament només s'hi posen unes sals, i això ens permet doncs, tindre que el cost energètic i el cost, diguéssim, per metro cúbic sigui molt més baix. La planta aquesta, bàsicament, surt sobre uns 43.000 euros versus els 270.000 que valia la primera. Però el més important no és el cost de compra, de construcció, sinó que és el cost del manteniment. Fins fa uns mesos, el Forja destinava 1.000 euros diaris quan havien de recórrer a 3 cubes cada dia per a tenir aigua per a tots els veïns. Amb la nova planta, però, només fa falta un camió cisterna cada dia per a poder cobrir les necessitats d'aquest recurs de tota la setmana. Ara, actualment, arriben bàsicament una cuba al dia. Arriba una cuba al dia perquè nosaltres, des de dilluns a divendres, bàsicament, fem el que captem és el que consumim. Però, clar, els dissabtes i diumenges hi ha unes puntes importants. Llavors, perquè no es quedem sense aigua. La nova planta desnitrificadora del Forja ara mateix supleix les necessitats hídriques de tot el nucli. Pel que fa a les urbanitzacions, Portugal s'autoabasteix amb els seus pous, les Barqueres utilitza part de l'aigua de la cuba que puja cada dia al poble i els Garrigots té la connexió feta fins al dipòsit, però falta que els veïns construeixin la xarxa interna per a connectar amb les cases, ja que és una urbanització no recepcionada. El fet que es fes servir la paraula contaminada per parlar de l'aigua amb nitrats va fer saltar les alarmes entre alguns veïns i veïnes del Forja. Des de l'Ajuntament remarquen que és un procés controlat per sanitat i que, per tant, no suposa cap perill per la salut. Tot i això, a Canal Reus hem volgut parlar amb un expert en tractaments d'aigua perquè aclareixi dubtes, com, per exemple, si és segur un tractament de desnitrificació. Tot plegat per resoldre la pregunta bàsica: és bona l'aigua del Forja?
La possibilitat de fer servir l'aigua amb nitrat per ús de boca és fins a 50 mil·lígrams per litre, és a dir, 50 ppm. No? Si els compleixen aquest requisit, i evidentment l'aigua és acceptable per ús de boca, la inicial, la que barreja, l'altra, la final, la barreja, no la dilució, pues, també seria factiblement possible de que sigui utilitzable per ús de boca. Pensa que si tu tens 200 ppm, com comentaves que té de nitrats, per arribar fins a 50, pues has de diluir quatre vegades, no? L'aigua. No? Per tant, necessites un aport addicional d'aigua molt important. No? El més interessant seria eliminar els nitrats directament de l'efluent que els tenen. No? I per això hi ha diverses tecnologies. No? Unes tecnologies de separació de nitrats, que per exemple l'osmosi inversa, o l'intercanvi iònic, o l'electrodiàlisi, però això el que fa és concentrar els nitrats en un efluent molt més concentrat i passaria, per exemple, de 200 probablement a 2.000 ppm de concentració a un rebuig que representaria un 10% del volum tractat. No? I aquest és un problema de què fas amb aquest efluent tan concentrat. No? Hi ha altres tecnologies que ja el que fan és transformar el nitrat en nitrogen atmosfèric. No? I aquestes són de tecnologies biològiques, de tractament biològic o tecnologies catalítiques. I jo recomanaria, pues, o bé, si es fa a través de l'osmosi inversa, tractar també aquest rebuig amb alguna de les altres tecnologies que hem comentat, o bé directament fer servir aquestes tecnologies. L'associació Reus Refugi denuncia la situació d'un grup de joves senegalesos que van arribar a l'estat per mar fa prop de 9 mesos. Actualment es troben allotjats en un hotel de Reus a l'espera d'aconseguir entrar a la fase 1 del pla d'acollida, un tràmit que, en principi, hauria de fer-se efectiu 3 mesos després de la sol·licitud. Des de l'entitat denuncien que aquests plans d'acollida no s'estan aplicant en cap cas i que, per tant, aquestes persones es troben en una situació de desemparament. El passat mes de setembre va arribar a Reus un grup de joves senegalesos. Cadascú té la seva història que els obliga a fugir del seu país i arriben aquí per mar per tal de començar una nova vida. Després de 9 mesos, aquests joves no saben en quina situació es troben. Un cop aquí, van fer la sol·licitud de demanda d'asil i el pla d'acollida impulsat pel Ministeri d'Inclusió, Seguretat Social i Immigració. Però després de tot aquest temps encara no han accedit a la fase 1 d'aquest pla, un tràmit que hauria de fer-se efectiu al cap de 3 mesos d'haver-se sol·licitat. L'associació Reus Refugi és qui alerta de aquesta situació i, de fet, ja han presentat denúncies al Defensor del Pueblo de l'Estat, a la Síndica de Greuges de Reus i al Departament de Feminismes i Igualtat de la Generalitat. El primer de tot és que realment tinguin acreditat que són sol·licitants d'asil i que tenen una inscripció i un registre, que això no està clar. Després, que s'activi el programa d'acollida, perquè és que no s'ha fet absolutament res. O sigui, no se'ls ha proveït de cap programa, ni d'acompanyament, ni d'assessorament, ni de formació, ni de capacitació, ni de participació en res. El grup de joves està allotjat en un hotel de Reus. Expliquen que estan cansats d'esperar i se senten decebuts. Tenen ganes de buscar una feina, estudiar o tenir una llar, uns drets als quals ara mateix no tenen accés. Des de Reus Refugi també asseguren que des del Ministeri estan dispersant el grup, que en un inici era d'una cinquantena de joves, traslladant alguns d'ells en altres hotels de la demarcació. Aquesta marxa que ara arriba, paradoxalment, de forma precipitada i sense que cap de nosaltres ni els afectats hàgim rebut cap avís previ, pot fer malbé algunes de les accions que havíem iniciat amb ells. Indignats, hem arribat a pensar que aquest pot ser el veritable objectiu de les dilacions, confiar en que el problema desaparegui quan les persones sol·licitants d'asil desapareguin. Cap a on? Cansades i fastiguejades per no tenir cap resposta. Des de l'entitat també asseguren que tant aquesta espera com els trasllats provoca que alguns d'ells abandonin els tràmits i marxin pel seu compte i alerten que això intensifica la seva situació de desemparament. Canviem de qüestió i és que amb l'ampliació del nou contracte del servei de neteja viària, l'empresa ReusNet ha d'augmentar la freqüència de la neteja i recollida de residus de la ciutat de cara a l'estiu. La mesura pretén millorar la neteja especialment en zones de jocs infantils, parcs i jardins. L'Ajuntament de Reus reforçarà el servei de neteja en zones de jocs infantils, parcs i jardins de cara a aquest estiu per fer front a un ús més intensiu de la ciutat. Aquesta mesura es farà mitjançant la reorganització del servei per tal que els treballs de neteja intensiva es facin de manera més freqüent i disposant de 3 equips més. El reforç és fruit de l'ampliació del contracte del servei de neteja viària, que suposa un augment de la dotació del pressupost de 576.000 euros.
Aquesta ampliació del contracte de neteja es buscava això, arribar a més espais de la ciutat, aquests programes intensius que havíem fet puntualment el passat mes de juliol que es quedessin ja de manera estable en els diferents anys, i també justament treballar amb els treballadors i treballadores i amb l'empresa ReusNet per tal de distribuir de manera diferencial, no?, les rutes i les accions que es feien al llarg de tota la ciutat per arribar a més espais i amb més freqüències. A més d'ampliar la freqüència, el nou pla també amplia les àrees d'actuació. Enguany es preveu que es pugui arribar a 56 espais dels jocs infantils i que la neteja també inclogui el mobiliari públic. Puntualitzant, que és encara una àrea més gran de neteja, que no solament es focalitza en els jocs infantils, sinó la pavimentació tant del parc com del voltant i l'exterior, papereres, taques, grafitis, mobiliari. Per tant, l'àrea d'influència on s'actua és més gran. El servei també intensificarà altres zones públiques com parcs i jardins, amb desdoblament de 3 dels equips en 6 equips individuals i un augment de la neteja de fins a 6 dies a la setmana en alguns casos. El sector agroalimentari busca alternatives a la proteïna d'origen carni. Així ha quedat palesa a Tecnoredes aquest dimecres arran d'una jornada del Hub Food Tech and Nutrition. Hi han participat una trentena d'empreses d'aquest sector càrnic amb la voluntat de buscar sinergies. L'objectiu principal d'aquestes jornades, així com la del Hub en si mateix, és analitzar l'aplicació empresarial de les tendències tecnològiques del sector. La jornada ha nascut per respondre a la demanda dels membres del Hub per conèixer més sobre les alternatives a la proteïna càrnia, un element que sorgeix a partir de les verdures, els insectes o la carn de laboratori. I havíem observat que hi havia una certa demanda per conèixer què s'havia fet en el camp de la proteïna alternativa en determinades empreses. I hem tingut l'encert, diguem-ho així, de triar algunes d'aquestes empreses que ja treballen fins i tot en producte local l'elaboració de proteïna alternativa. Al final el que ens ha permès aquesta jornada que avui hem fet en les instal·lacions de Fira Reus és explicar casos d'èxit, d'experiències d'aquestes empreses. El mes d'abril, el govern de la Generalitat aprovava el nou topall de preus dels lloguers de temporada per frenar l'escalada de preus. Doncs bé, el decret llei no ha aconseguit el vistiplau de la Diputació Permanent del Parlament i, per tant, aquesta limitació cau juntament amb el seguit de noves condicions que aquesta establia de cara als propietaris. Cau el decret llei que havia de regular el lloguer de temporada en les zones d'habitatge tensat. La mesura que el govern de la Generalitat va aprovar el passat mes d'abril no ha aconseguit el vistiplau de la Diputació Permanent. Esquerra, Comuns i la CUP han votat a favor, però els vots en contra de Junts, Vox, Ciutadans i PP i l'abstenció dels socialistes ha frenat el seu avanç. Aquesta regulació establia un topall de preu mitjà dels lloguers en una zona determinada. A banda, demanava que en el contracte constés la cau o finalitat de l'arrendament, com també obligava el propietari a informar del preu de referència del lloguer, de la renda del darrer contracte vigent en els últims 5 anys i de la seva condició de gran tenidor en cas de ser-ho. Des del sector s'han mostrat en contra d'aquest decret llei des d'un inici perquè argumenten que no se'ls ha tingut en compte a l'hora de formular-lo. Bé, això és una improvisació del sector polític, no? En aquest cas Esquerra Republicana el que fa és un cop més treure un decret en el qual no ha comptat amb el sector, i això és imperdonable. Si totes aquestes polítiques anessin també lligades a defensar el que és el propietari, hi hauria molta més oferta, amb la qual baixaria el preu. Si la solució de baixar el preu no és el fet de baixar per un costat, sinó ajudar amb un altre. No? Un lloguer de temporada és aquell que va dels 30 dies fins als 11 mesos com a màxim i que no té finalitat de lleure o vacances. D'altra banda, des del passat novembre de 2023 i pel que fa als lloguers que sí que són turístics, s'ha establert que les noves llicències han de tenir una durada màxima de 5 anys, prorrogable sempre que el planejament urbanístic ho permeti. També estableix un règim transitori de 5 anys per als propietaris dels habitatges turístics ja existents per demanar-la. D'aquesta manera es regula aquest tipus d'habitatge. Moment ara per fer una petita pausa. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. Benvinguts i benvingudes de nou. L'estadi municipal s'ha omplert de porters de la base i de l'equip genuïn de la Fundació Futbol Base Reus per viure una nova jornada entre porters roig-i-negres, una iniciativa impulsada pel club que enguany ha arribat a la 5a edició i que busca que els porters gaudeixin d'un entrenament complet amb la resta de porters dels altres equips.
Aplicar tot allò que s'ha treballat durant la temporada en la festa dels porters de la Fundació Futbol Base Reus. Aquest ha estat l'objectiu de la cinquena edició de la jornada entre porters roig i negres que impulsa l'entitat reusenca. L'estadi municipal s'ha omplert de porters de la base Ganxeta i de l'equip Genuine per treballar situacions reals de joc com xuts frontals i laterals, joc aeri, joc de peus i recol·locació, entre d'altres. La sessió ha comptat amb la presència dels porters dels primers equips del Reus, Judit Conillera, Alejandro Verdejo i Iu Pentinat, i ha estat dirigida per Alberto Pérez i Rubén Bigatà. Crec que és una jornada per gaudir del que més ens apassiona, que és la porteria, que ja bastant patim els caps de setmana, que crec que és una posició que acostumem a patir. Llavors és una jornada per gaudir, per que els nois de la Fundació trepitgin l'estadi, on segurament vulguin jugar el dia de demà, i sobretot que sigui una festa. Que el club en si aposta molt per l'entrenament de porters. Som un dels únics clubs que té entrenament específic. Crec que el Reus aporta aquests valors als jugadors, que ells han d'estar motivats per venir aquí i han de saber que quan venen a aquesta escola volem que arribin al primer equip amb les millors condicions i que des de baix, des de la base, això s'està treballant. De fet, els mateixos porters de la base roig i negre celebren que una iniciativa com aquesta se celebri, perquè els permet conèixer i compartir porteria amb altres companys del club. Sí, perquè així fem pinya entre tots els porters i així podem conèixer-nos i fer, potser arribar a ser amics, i a part de ser companys. És que és molt divertit, fas pinya amb tothom, coneixes a tothom, que estem tots junts i ens ho passem molt bé. Pràcticament una trentena de porters han gaudit d'una jornada que tenen marcada en vermell al calendari. Fem encara un darrer apunt en futbol, perquè el futbolista del Reus, Cesc Martínez, és la segona baixa del conjunt roig i negre per la temporada vinent. L'extrem ha anunciat a través de les xarxes socials que no continuarà l'equip Ganxet després d'haver arribat al club el passat novembre i de no gaudir de massa minuts. D'aquesta manera, Cesc Martínez se suma a Ian Martínez com a primeres baixes del Reus per l'any vinent. La Reus Viu el Vi celebrarà la seva 14a edició del 7 al 9 de juny, amb diverses novetats, com el canvi d'ubicació, la compra de packs per internet, així com una modificació de l'horari d'obertura. D'aquesta manera, la fira inicia un nou format per oferir una experiència més còmoda als visitants i els expositors puguin donar un millor servei. El Parc Sant Jordi serà la nova ubicació de la Reus Viu el Vi. D'aquesta manera, del 7 al 9 de juny, aquest espai acollirà els 23 cellers participants, tots ells dels consells reguladors, que desenvolupen la seva activitat sota el paraigües de la Cambra de Comerç de Reus. Tot plegat sense oblidar la mostra de vermuts de Reus, amb les 8 marques d'aquest aperitiu típic de la capital del Baix Camp i 3 de convidades de fora. L'objectiu del canvi d'ubicació és aconseguir un ambient més esponjat, amable i familiar. El Parc de Sant Jordi, més gran que la plaça de la Llibertat, perquè estigui tot més esponjat i es pugui donar millor servei al visitant, en un ambient més familiar i de qualitat. La fira es dividirà en 3 zones: la zona dels cellers, la zona dels vermuts i la zona de la gastronomia. Algunes novetats més és la posada en marxa d'una plataforma per poder comprar els packs de manera anticipada, per tal d'evitar que es generin cues a la taquilla. Així doncs, els visitants més previsors també podran recollir la seva comanda prèviament als dies de la fira en una caseta instal·lada a la plaça Prim. Per altra banda, també canvia l'horari d'obertura de la fira, ja que enguany la Reus Viu el Vi tancarà a les 10 de la nit. I el diumenge a les 9 això afavorirà que molts dels assistents al Reus Viu el Vi puguin després també anar a sopar als restaurants de la nostra ciutat. I això sé que des del sector també us ho aplaudeix molt i nosaltres també us ho volíem traslladar. La tradicional oferta gastronòmica, actuacions musicals i la presència de la geganta Arlet i la Somera són alguns d'altres elements que formen part de la programació de la Reus Viu el Vi d'enguany. L'alcaldessa de Reus, Sandra Guaita, donarà el tret de sortida el primer dia de la fira a les 7 de la tarda. El centre de lectura acull l'exposició És a l'aire, un projecte organitzat per la Fundació Jara Barceló, que exposa l'obra de més de 900 alumnes d'Institut del Camp de Tarragona. Aquesta mostra estarà disponible fins al 15 de juny. Amb motiu del Dia Mundial del Medi Ambient el pròxim 5 de juny, la Fundació Jara Barceló presenta dues activitats relacionades amb l'artivisme al Centre de Lectura de Reus. El primer dels actes ha estat a càrrec de l'artista visual Oriol II amb una conferència sobre l'art com una eina de transformació digital i que destaca el llenguatge artístic com a mètode de comunicació. Les arts o el llenguatge artístic són un refugi preverbal. Això vol dir que ens podem relacionar més enllà de les paraules.
A través de les paraules a vegades ens podem connectar, però també ens desconnectem. I el llenguatge artístic és una eina fantàstica per conèixer l'altre des d'un altre lloc, des d'una capa, per mi, més profunda, més essencial. En segon pla, també s'ha presentat el projecte educatiu És a l'aire, una exposició que tracta de la representació de diverses creacions artístiques d'alumnes de secundària de diferents escoles del Camp de Tarragona. Enguany, la temàtica gira al voltant de l'impacte de la indústria petroquímica. És un projecte que es diu És a l'aire, que hem fet durant 2 anys amb més de 900 alumnes d'instituts, bàsicament per parlar de l'impacte de les petroquímiques justament al Camp de Tarragona. El que hem fet és utilitzar la filosofia, la ciència i l'art, jo m'he encarregat d'aquesta part artística, per reflexionar sobre un problema comú, que és la qualitat de l'aire al Camp de Tarragona. L'exhibició estarà oberta al públic de manera gratuïta fins al 15 de juny al vestíbul del Centre de Lectura. Moment ara per veure quina és la previsió meteorològica per als pròxims dies. De cara a demà dijous, s'espera un dia en què el més destacable sigui l'augment d'aquestes temperatures que podrien arribar als 30 graus. Tot i que la sensació tèrmica serà de calor, el cel comptarà amb una forta presència de nuvolades, especialment a les primeres i les últimes hores del dia. Pel que fa als següents 4 dies, al Baix Camp s'espera que siguin jornades marcades novament pel sol, que estarà acompanyat també de núvols. Les temperatures baixaran una mica i es mantindran durant aquests dies entre els 14 graus de mínima i els 25 de màxima. Des de divendres i almenys fins dilluns, aquesta climatologia calorosa la podria acompanyar ràfegues de vent, que arribarien als 20 km per hora. I del temps passem a les activitats programades per demà dijous. El Club El Sentit de la Vida es reuneix a la Biblioteca Central Xavier Amorós a 11:45 del matí. En aquesta ocasió es tractarà el llibre Els dimarts amb Morri, un vell, un jove i la gran lliçó de vida, de mig àlbum. Un llibre per a qui vulgui sobreposar-se a situacions desfavorables. La conductora del club serà Helena Cobler. I a les 7 de la tarda, el Centre de Lectura acollirà El capdavall no som sinó el nostre desig, un acte on es tractaran textos de Joan Ferreter i servirà com a cloenda del taller de lectura en veu alta. L'esdeveniment es podrà seguir presencialment de manera gratuïta o també a través del canal de YouTube del Centre de Lectura. I al Teatre Bertrina es farà un cineclub de la pel·lícula La mesita del comedor, de Calle Casas. El film de terror explica la història d'una parella que, a partir de comprar-se una tauleta per al menjador, els canvia la vida. La projecció començarà a 9:15 i l'entrada té un cost d'entre 3 i 6 euros. Abans d'acabar l'informatiu, fem un cop d'ull al plató de la Comarcal, on la companya Paula Montalvo ja deu tenir un nou programa d'aquest dimecres. Què ens portes avui, Paula? Bona tarda, Jordi. Doncs després del Notícies toca Comarcal i avui ens fixem en el pantà de Riudecanyes. En concret, parlem amb la comunitat de regants que ho gestiona. I a la segona part parlem d'estrelles i el cel, en concret el cel del Priorat i les muntanyes de Prades, perquè han posat miradors per anar-los a veure, tant de dia com de nit. No s'ho perdin. Doncs ja ho saben, tot això és tot seguit. El Notícies Vespre el deixem aquí. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa de la nostra regió a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i també de les nostres xarxes socials. Moltes gràcies per la seva confiança. Ens retrobem demà. Que vagi bé.